El servei de permanències també patirà alguns canvis, però passem a comentar primer de tot els horaris. El servei que oferirem a les famílies en franja de matí serà de 8 a 3 quarts de 9 del matí i les permanències a la tarda de 3 quarts de 5 a les 7. Els monitors responsables dels dos espais de permanències de matins i de tardes duran mascareta per garantir el protocol de seguretat. Els adults que acompanyin i recullin els nens i les nenes de permanències han de dur mascareta també i mantenir la distància de seguretat. I abans d'entrar al recinte s'han de rentar les mans amb gel hidroalcohòlic. Us demanem que només un adult accedeixi a acompanyar o recollir l'alumne. Recomanem que els alumnes més petits, de parvulari, també portin la mascareta. L'ús de la mascareta també és obligatori per a aquells alumnes que durant aquesta estona estaran al pati. Us passem a explicar les permanències en funció de cada etapa. Les permanències de parvulari, que s'ubiquen al menjador de cicle inicial de primària, i acullen els nens i nenes fins a 3 quarts de 9, tal com hem dit. Aquests alumnes estaran ubicats en aquest espai amb el seu grup estable, on estarà delimitat per espais prèviament establerts. Per tant, cada grupet estable tindrà el seu espai sectoritzat a les permanències. I els alumnes de P3 a P5 s'esperaran en aquest espai fins a ser recollit pels mestres. A les tardes, a 3 quarts de 5, els alumnes de parvulari aniran acompanyats pels mestres al menjador de cicle inicial de primària i també s'hauran d'ubicar en aquest espai amb el seu grup estable, espai que, com hem dit, ja estarà delimitat prèviament. Referent a les permanències de primària i de secundària, aquestes s'ubicaran al menjador gran de l'escola i acull aquests alumnes fins a les 8:40 minuts. A les 8:40, els alumnes de primària, secundària i batxillerat es dirigeixen cap a les seves aules. En aquest espai, l'ús de la mascareta és obligatori. Referent a les tardes, a les 3 quarts de 5 han d'anar a l'aula 105, on es trobaran amb la persona responsable d'aquest espai, i allí es realitzaran les permanències de tarda. Els alumnes s'ubicaran en aquesta aula i hauran de dur mascareta. A 6:15, aquells alumnes que no hagin estat recollits els acompanyarem al menjador de cicle inicial de primària. Si parlem de les extraescolars, us hem d'informar que aquestes s'adaptaran al protocol de seguretat establert respecte a la distància de seguretat, higiene i desinfecció dels materials i els espais. El grup de participants serà el més estable possible i podran participar diferents grups estables i edats. Tant els alumnes com el personal que realitzi l'activitat hauran de portar la mascareta.